xiquets i xiquetes. Hola a tots. Atents al que anem a contar-vos. El planeta és blau perquè la Terra és coneguda com el planeta blau i està coberta d'una gran quantitat d'aigua. És veritat. Hi ha aigua als oceans, mars, llacs, rius. I també està format per roques que formen els continents. Com respireu? La Terra està envoltada d'una capa d'aire. Sí, es diu atmosfera. En protegeix l'espai exterior. La Terra està dividida? Sí, en dues meitats que s'anomenen hemisferis. Sí, i a través de la Terra hi ha els bosons, n'hi ha molta neu, molt gel i neu. La Terra és esfèrica. La Lluna és el nostre satèl·lit i el Sol la nostra estela.